estic content de trobar molts tots aquí a homenatjar aquests desaparescuts de del franquisme, de feixistes que els varen afusellar i els varen torturar tot això. I després faré un petit parlament que ja també vaig fer a Manacor i llegiré una poesia que ha fet la meva dona. Jo el que voldria dir és que resulta que molts diuen que hem de cicatritzar les ferides i els hi voldria demanar com ho fan ells, perquè encara ells duen la rancor, que no són ells que varen participar, pon jo. Si jo som neta i fia, els que estan xerrant, que vol dir que són ells, nets o fills. I com se permeten dir que nosaltres cicatritzem? Pensin una mica el que feren els seus. Els seus pares que ara defensen, que ho pensin. En aquest moment l'associació per la recuperació de la nova història de Mallorca du una tasca essencial, del qual són socis de fa molt d'anys, d'una tasca essencial amb aquesta tasca d'esperonar a l'esquerra que a vegades s'adorm, continua la rutina de la transició, massa cotes cap davant del rei, massa silencis per llevar monuments feixistes, massa falta de respostes a l'hora de fer un memoràndum en el cementeri de Palma, són noms de tots els afusellats i no mos donen resposta. No de tota aquella gent veig un poema que està en els meus llibres. Un dels primers està dedicat als afusellats pel feixisme